El següent convidat ja ha estat en aquest teatre principal com a actor i director musical amb la magnífica Lehman Trilogy. L'hem vist durant diverses temporades, a més, a televisió, amb en Andreu Buenafuente, a la banda de Leitmotiv, que continua, a més, fent concerts amb aquesta banda, i precisament al Terrat produeix Xacapum, l'obra de teatre i música en viu que es representa fins a final del mes al Teatre Victòria de Barcelona, al Paral·lel. Avui tenia lliure i ha vengut aquí a entrada anticipada amb tots vosaltres, el gran Litus! Ai! Ara! Important, Has pogut... És molt important, això, sí. Xacapum. És la història de la rumba catalana, no? I de com la vas descobrir. Aquest musical, que no és un musical, és un concert, és una obra de teatre. Sí, Xacapum és... Xacapum, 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 xacapum. És com una onomatopeia del ventilador, de la rumba. I jo la vaig conèixer d'una manera molt familiar. El meu pare, a les sobretaules, els caps de setmana, amb els seus amics, treia la guitarra i començaven a cantar cançons, feien Beatles, feien Little Richard, feien habaneres, però hi havia un moment a la nit on feien rumba i allò canviava l'energia de la nit. I em vaig al·lucinar amb la rumba i per això estic fent aquest musical. Reactualitzau la rumba en grans èxits de Gato Pérez, Los Amaya, de Peret. És un espectacle completíssim que podeu veure, podeu agafar un avió fins diumenge que ve al Teatre Victòria. Efectivament, a veure si venim aquí en aquest teatre meravellós. Seria molt bé fer gira i venir aquí. Cantant de pub, he llegit. És una de les teves definicions, perquè, clar, tu vens de fer molta feina a petits bars, a petits garitos. Jo vinc de fer molts pubs i va haver-hi una època a la meva vida que em sentia com una mica... que no m'agradava aquesta etiqueta, però des de fa molts anys que la porto com a bandera. De fet, l'espectacle Xacapum, més enllà de la rumba, és un espectacle que defensa el cantant de pub, que defensa la professió, que pretén fer les paus amb la professió. Jo sóc un defensor, així com abans em sabia greu, ara al revés, estic orgullós d'haver sigut cantant de pub i m'hi segueixo sentint. I visca els cantants de pub. Sí, totalment. És l'essència de la nostra professió. Ara segueixes aquesta disciplina d'estar en el teatre cada dia, és un exercici important físic també i de cantar, i durant no sé quants anys, 4 o 5 anys vas estar fent feina. No, 7, tio. 7 anys a Movistar Plus amb en Andreu Buenafuente, com al capdavant de la banda del programa, que era una feina diària també, no? O sigui, també te llevava la possibilitat de fer altres coses. Evidentment. També tenia a veure amb això de cantant de pub. Fer de cantant de pub també vol dir cantar cada dia. I a Leitmotiv era una manera de portar aquesta professió a un punt molt àlgid, un punt on et veia molta gent, un punt televisiu, però en el fons s'assemblava molt el que havia fet tota la vida, i per això ho sabia fer. I a més amb una situació privilegiada tal vegada, perquè veies desfilar molt d'artistes que tal vegada tu admiraves i a més tenies el premi de poder cantar i tocar amb ells, moltes vegades. Això va ser una meravella, que he tingut la sort de tocar amb tots els meus herois. Hem escoltat al principi d'aquest show Pájaros de Desván, el teu darrer senzill que has enregistrat amb en Carlos Tarque de Meclán. És una cançó que s'inclou un disc, però que l'has tornat, diguem, a fer, o sigui, has tornat a enregistrar la cançó. Efectivament, és una cançó del meu últim disc, que va sortir fa un any i escaig, i trauré un disc de col·laboracions, que de fet porto anys fent-lo, i que es dirà precisament Pájaros de Desván, el disc, i sortirà cap a l'octubre. Però hem fet un avançament amb aquest single amb M-Clan. Parlant de col·laboracions, fa uns mesos, ja fa una estona, ja fa temps, vas fer una col·laboració amb un grup mallorquí que es diu Swazi. Sí. I en aquest grup hi ha un conegut, no, amic, vell amic teu, que nom Marc Grasses. I un bateria, també, un bateria
I un bateria... Sí, Que em recordes moltíssim el bateria, tio. Efectivament, varen gravar una cançó... No us recorda moltíssim el bateria del Swazi? Perdona, Avui en coses Pep meves. Swazi havia de venir, de fet no és aquí perquè és músic de pub, també un poc de... Bueno, molt bé, clar, té feina. Fa feina a hotels, no? I ara ha començat la temporada i aprofitam els músics, no?, per guanyar-nos la vida, no? Ben fet que fa. I aprofitar, no? Si t'assembla, anem a presentar en Marc Grasses, aquest amic teu, ja mos contareu. Que passi en Marc Grasses, per favor. Ja. Marc, ets per aquí? Sí, és per aquí. Benvingut. Marc, gràcies per venir, també. Sí, no, si vos sembla, perquè hem fet aquest inici de show, però heu decidit fer una cançó plegats, amb acústic, un poc més minimal, i a més és una cançó, Dritus, que no és teva. No, el rotllo era com, fem una versió dels Sí, Beatles sí. o alguna cosa, i vaig dir, no, fem una cançó d'en Marc. De fet, és una cançó que representa el moment en el que el vaig conèixer. És una cançó seva que ell va escriure pels bars. I és una cançó molt bonica que es diu Mentre dormies i que ara us explicaré una altra cosa que ell no sap. Bé, anem a set.